Des d'Òmnium Segarra-Urgell teníem molt clar que aquest any 2020 fins al 2021 havíem de fer pedagogia d'en Benet. El lema d'Òmnium, llengua, cultura i país, jo crec que també ha estat una mica el lema d'en Benet al llarg de la seva vida. Per tant, nosaltres vam dir abans de la pandèmia, volem que des de la Segarra, l'Urgell i bàsicament des de la seva ciutat Cervera fem actes on reivindiquem la figura d'en Benet. I per tant el que vam fer és destinar uns quants cèntims i parlar amb la paeria de Cervera, amb l'anterior equip de govern i amb l'actual. I res millor que dedicar l'Issagogi a la figura d'en Benet. Fer de l'Issagogi la figura central d'en Benet i que al llarg d'aquesta setmana és un goig veure que tots els actes, les conferències, avui la taula rodona, l'espai audiovisual, el dissabte la Mònica Terribas, l'esbar dansaire i la coral demà al Fossat, tots els actes estan plens. Per tant, jo crec que hem encertat. És una figura que en les actuals circumstàncies del nostre país, el que estem vivint, cal reivindicar i cal continuar lluitant. Sempre ens toca lluitar i continuar fent pedagogia. Agrair a la paeria i agrair a tots vosaltres perquè la ciutat Benet ja era fill adoptiu des de l'any 91, però calia continuar parlant i pensant en ell. La placa va ser un acte molt bonic. Agrair també al Jordi Oliva. Sense el Jordi Oliva segurament això no ho podríem portar endavant i per tant la primera persona que vam parlar des d'Òmnium va ser amb el Jordi. Jordi, et necessitem i per tant gràcies a ell aquesta ciutat, gràcies al Jordi, ha fet moltes coses i per tant aquesta és una més. Gràcies als ponents per ser avui amb nosaltres i és un èxit. Avui fem la gravació i esperem que aquesta gravació també la puguem fer difusió. Gràcies i bona tarda. Molt bé, gràcies Juli per les paraules i gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí i gràcies als companys de tertúlia que avui ens oferiran una pàgina més sobre en Benet. Us deia que el dia que despenjàvem o que obríem la placa del lloc on naixia, que aquest era un acte d'orgull per Cervera. I aquesta setmana he de dir que amb actes com el d'avui, amb la presència vostra, amb l'orgull cada dia, aquest orgull s'ha incrementat. És a dir, estem orgullosos del nostre fill predilecte, no adoptiu, fill predilecte, perquè ens ha posat el nom de Cervera al mapa. Però estem orgullosos dels conciutadans seus com sou vosaltres, perquè esteu responent amb una setmana d'Issagogi molt plena d'actes i segurament respondreu també amb una festa major plena d'actes amb totes les limitacions que hi ha, això és ben sabut, però serà tot un orgull per nosaltres poder tirar endavant. Vam començar la setmana, aquesta setmana que hem viscut, ens ha ajudat a descobrir la dualitat Cervera-Benet. Així, amb les parades de l'exposició itinerant, que s'han anat convertint en conferències, hem descobrit diferents àmbits de la nostra ciutat. Hem parlat del que feia Cervera com a producció editorial, que era un dels objectius que Benet va tirar endavant. Hem descobert com era l'escola a principis de segle, un dels altres àmbits en què Benet sabia que la catalanitat començava per l'escola. També hem descobert el tràgic episodi de la Guerra Civil aquí a Cervera i demà descobrirem la cultura popular en forma d'esbars dansaires, que també era una de les formes que Benet considerava claus per impulsar la catalanitat. I avui tindrem una tertúlia entre amics que entre ells no es coneixien, però segur que a partir d'avui serà, com deia en Bogart, l'inici d'una llarga amistat. Són 3 professors, jo ja deixo la paraula amb ells, en Jordi Oliva, que també ens va acompanyar el primer dia a la visita de l'exposició itinerant,
ens farà la presentació d'ells, per tant, m'estalviaré de fer-la jo. Jordi, quan vulguis, comencem i que tinguem una bona vetllada. Moltes gràcies, Paer. Gràcies als convidats i gràcies a vosaltres, públic, per ser avui aquí. Estem a l'Equador d'aquesta setmana cultural dedicada a Josep Benet. Només ens falta, ho ha dit abans el Paer, la intervenció del Roger Costa demà amb l'exposició, amb un dels actes de l'exposició en moviment, i després el dissabte la Mònica Terribas a 2:15 del migdia. Atenció, a Sant Domènec, no aquí a l'auditori, per cloure aquest espai audiovisual que ha funcionat també durant tota aquesta setmana. L'objectiu d'aquesta taula rodona, no pas tertúlia, sinó el format de taula rodona, és d'alguna manera presentar a Josep Benet en clau actual. És a dir, com el seu pensament ha transcendit en el temps i en molts dels aspectes que ell va apuntar, va embastar ja fa bona colla d'anys, fins i tot potser en la immediata postguerra, són conceptes, són idees, són pensaments que tenen encara una vigència realment gran. L'estructura d'aquesta taula rodona, en principi ens l'han plantejat amb intervencions de 15 minuts per part dels ponents, en aquest cas en Josep Maria Soler Sabater i Marta Vallverdú, i després faríem un torn obert de paraula que us donaríem a vosaltres per si voleu fer alguna intervenció. Abans del meu agraïment a les entitats organitzadores, bé, ja veieu que aquí falta algú, i aquest algú és ni més ni menys que l'Antoni Dalmau. Ell ens havia de presentar el que és el Benet polític i la vigència del seu pensament. Aquest matí, de manera inesperada, ha caigut malalt. La seva esposa m'ha enviat un correu fent-me saber a les 12 del migdia que s'havia aixecat amb febre i que havia de quedar-se al llit. De manera que serà una llàstima. En qualsevol cas, m'ha demanat que fes el favor de llegir un article que sortirà publicat demà a Regió 7 parlant del centenari del Benet i que ho faré quan li correspongui el torn de paraula. El que us deia, vull agrair molt especialment a Òmnium Segarra Urgell, a la Paeria Cervera i, per descomptat, al Museu Comarcal, per fer d'aquesta setmana un conjunt d'actes en memòria del mestre Benet i fer-ho des d'un primeríssim nivell, a la vegada que ser capaços de captar l'atenció de tots vosaltres i fer o aconseguir aquesta meravella que és penjar el cartell de complet amb tots i cadascun dels actes que s'han celebrat. Em plau presentar-vos, en primer lloc, a la Marta Vallverdú Borràs, doctora en Filologia Catalana, amb una tesi doctoral sobre els llibres de viatges a la Polinèsia d'Aurora Bertrana i Josep Maria de Segarra. Catedràtica d'institut, actualment està enllestint un estudi sobre els moviments culturals catalans durant la dècada dels 60, que publicarà la revista L'Avenç. Josep Maria Soler Sabater, catedràtic d'Història Contemporània, llicenciat en Filosofia i recentment jubilat. En el camp de la recerca s'ha especialitzat en la Guerra Civil i la postguerra. Ben aviat tindrem un llibre centrat en aquest espai cronològic sobre l'Escola Popular de Guerra. Col·laborador al costat d'en Josep Benet, al Centre d'Història Contemporània, en la recuperació de la documentació catalana de l'exili. Fou el primer director del Museu d'Història de Catalunya, coordinador general del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre i director de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Potser també el recordareu com a presentador del programa de Catalunya Ràdio Postres de Músic ja fa una bona colla d'anys. Doncs, sense
res més a dir, serveixi aquestes paraules com a preàmbul i li passo la paraula a la Marta. Molt bona tarda. Em sentiu bé? Sí? En primer lloc, molt bona festa major. Sou molt valents i molt coratjosos. A la meva població no se n'ha fet de festa major, per tant us felicito. I en segon lloc, agrair-vos el fet que m'hàgiu convidat. Tal com ha explicat en Jordi Oliva, jo estic fent un estudi sobre els moviments culturals dels anys 60 que vaig publicant a la revista L'Avenç. Per exemple, el mes que ve, a l'octubre, apareixerà un dedicat a la concepció dels països catalans durant els 60 i la proposta que em va fer Joan Fuster. Doncs jo, durant aquests diversos anys, he anat estudiant diversos moviments, com Òmnium Cultural, per exemple, com el naixement de la GEC, com Rosa Sensat, com la Nova Cançó. Però, curiosament, encara que només he estudiat moviments i col·lectius, hi havia un nom que sempre repetia, sempre apareixia, Josep Benet. Josep Benet va estar implicat en diversos moviments dels anys 60, va ser una agulla, tal com l'anomenava Joaquim Ferrer, que anava teixint la trama, una trama sòlida, resistent, que va engegar aquesta resistència i aquest redreçament cultural. Ell, doncs, començo a descapdallar aquest activisme que jo crec que ens pot servir per pensar també en la nostra actuació personal i en el nostre activisme actualment, veient l'exemple de Josep Benet. Ell va començar com a activista amb la victòria franquista i es va conjurar per la reconstrucció nacional i pel retorn de la democràcia des de ben seguit. I va col·laborar amb desenes d'accions en les quals va ser o inspirador, o ideòleg, o organitzador, o gestor, o col·laborador. Diverses situacions, des d'iniciatives humils a gestes ben heroiques, tal com descriu el seu biògraf Jordi Amat. Jo només parlaré de les més representatives durant l'època de la dictadura. La primera, precisament, té a veure amb la dansa. L'any 1942, parlant amb Manuel Cubeles, decideixen fundar un esbart dansaire, l'esbart Juventus, que posteriorment es va dir esbart Verdaguer, perquè en aquell moment era l'única escletxa en què podia fer-se visible la cultura catalana, a través de la dansa. Que en aquell moment el ball era acceptat perquè era una dansa regional i semblava una cosa tipus coros i danzas del movimiento. Però ells li van donar aquesta acció emblemàtica de representar la cultura com una espurna, una escletxa. I van tenir una gran actuació al Palau de la Música Catalana, que es va convertir llavors en el reducte de la catalanitat. Llavors, això va ser l'any 1945. Una altra de les primeres idees de Josep Benet, que sempre va anar repetint, era la idea de publicar llibres, revistes. Van fundar una editorial clandestina amb Esteve Albert, que era del Front Nacional de Catalunya, que es deia Edicions Negra Nit. Eren uns llibres menuts, amb poques pàgines, perquè es poguessin passar de mà en mà. I tenien aquest esperit combatiu de lluita contra el franquisme. Fixem-nos en el símbol de la nit, negra nit, que per nosaltres és molt coneguda la idea que la nit representa la dictadura. Recordem aquella cançó de Raimon, la nit és llarga la nit, no?
Bé, doncs, la primera vegada que trobo relacionada la idea de nit amb dictadura, precisament, prové d'aquestes edicions Negra nit de Josep Benet i Esteve Albert. Era poesia resistencial, la que publicaven de forma anònima, i un dels llibres eren sonets, van ser escrits per Maurici Serrahima. Serrahima va ser un gran amic de Josep Benet i el seu mentor, perquè era més gran, el seu mentor cultural. I entre ells dos, entre Benet i Serrahima, van muntar un club de debats, més o menys amagat a la UEC, a la Unió Excursionista de Catalunya, un club de debats en què intentaven debatre de tot el que es podia, més o menys amagats, des de Verdaguer fins a la futura Unió Europea, passant per la cultura catalana, la llengua, la història. Els membres d'aquest club de debats van ser, per exemple, Alexandre Cirici, gran amic també de Josep Benet, crític d'art, Josep Maria Ainó de Lasarte, més endavant el socialista Joan Reventós i fins i tot hi van incloure membres de l'Opus Dei. Perquè l'objectiu era fer de pont entre ideologies diferents. Aquest és un altre dels trets que caracteritzen sempre les accions, les campanyes de Josep Benet, buscar el diàleg, l'esperit de pont, de diàleg. Aquest club de debats va durar, però, 7 anys i es va acabar perquè va començar la disjuntiva entre els que volien col·laborar tèbiament amb la dictadura i els que volien plantar cara i fer resistència directa. L'acte més emblemàtic dels anys 40 va ser l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat. Montserrat també era i és un espai emblemàtic que representa la cultura catalana. L'any 1946 es va pensar construir-li un setial a la Mare de Déu, a la figura de la Mare de Déu, pagat amb aportacions de desenes de milers de gent anònima, i es va organitzar la comissió Abat Oliva per preparar aquest acte important. Ens trobem a la primavera de l'any 46 i participen el pare Aureli Escarrer i també un magnat, un burgès molt ric, Salvador Millet. No se n'acaben de sortir i demanen la col·laboració de Josep Benet, que en aquell moment ja és secretari personal del mateix Salvador Millet. És un acte que té el permís del règim. Al primer rengle de l'acte hi haurà els franquistes, de la celebració dintre de l'Església, que té, des del punt de vista de Josep Benet, 2 objectius. El primer, utilitzar la llengua catalana de manera pública i de manera massiva, cosa que no s'havia pogut fer encara. Ens trobem l'any 47. I després, l'esperit de reconciliació entre els franquistes, entre els militants republicans i entre el jovent que va arribant a la cultura, treballadors, universitaris, etc. Era un acte, per tant, beneït pel franquisme, però hi havia un toc clandestí posat per Benet, ideat per Benet, que era penjar una gran senyera, una gran bandera catalana en un lloc inassolible de la muntanya de 4 per 5 metres que havia ajudat a confegir la seva dona Florència Ventura. Molt bé, doncs el dia 27 d'abril de 1947 l'acte es desenvolupa sense cap alteració, presidit per les autoritats franquistes que maleeixen aquella senyera penjada que no poden despenjar, i més de 70.000 persones de públic. Benet, on és Benet?
Doncs Benet no hi era. Era tancat en una cel·la, dirigint l'acte, més de 24 hores, només en contacte amb altaveus i 2 telèfons, se li va acabar el menjar, només va poder sobreviure amb cafè, tampoc no tenia tabac, era fumador, Josep Benet. Finalment el va anar a rescatar el seu amic Maurici Serrahima, i Serrahima apunta en el seu dietari el següent. Tot i així, tot les penalitats que va passar Josep Benet aquell dia, seria un dels dies més feliços de la seva vida, perquè havia visualitzat la seva raó de ser, reconstruir la Catalunya dividida. Aquí veiem una imatge d'Edicions Negra Nit i uns participants del Club de Debats Miramar, l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat amb una fotografia de l'acte. Evidentment no es veu la senyera, però es veu l'acte. Arribem als anys 50. Durant els anys 50, Benet participa en 2 accions importants. Una és la coneguda vaga de tramvies de l'any 57, que aconsegueixen pràcticament paralitzar Barcelona. Ell està dintre del comitè de la vaga i es dedica a redactar i a repartir els fulls volanders clandestins, convocant a la gent a la vaga. Quan tenen Barcelona pràcticament paralitzada, se'n va amb Joan Reventós a Madrid per intentar aconseguir el suport també de Madrid, i allà un intel·lectual de passat falangista, Dioniso Riudrejo, el bateja com el guerriller, Josep Benet com un guerriller. Una altra protesta important va ser la dedicada a la campanya de la P. La campanya de la P. Es tractava de pintar totes les P's possibles per tot el país, perquè P representava la paraula protesta. Protesta. I les diverses ideologies clandestines es van unir totes per pintar P's per Catalunya, que em consta que encara en queden algunes que no s'han esborrat. Arribem als anys 60. Benet defineix aquesta dècada com la dècada del redreçament. Ja no és resistència, sinó que és aixecar-se, redreçar-se. Són les accions massives, ja es multipliquen, ja hi ha més gent que hi col·labora. I és llavors, l'any 60, quan Benet entra en contacte amb un jove carismàtic i combatiu anomenat Jordi Pujol. En aquell moment, Josep Benet ja té 40 anys i Jordi Pujol en té 30. Bé, doncs organitzen conjuntament una campanya, la campanya contra Galinsoga. Us sona, L'any 1960, el director de La Vanguardia ha dit en públic «Todos los catalanes son una mierda» i es decideix fer un boicot al diari de La Vanguardia. La campanya funciona molt bé fins que al final es decideix defenestrar Galinsoga i per tant ha de dimitir. Estan ja engrescats i Pujol participa en una altra acció de resistencialista i de redreçament, que és cantar el cant de la Senyera en l'acte que es fa en el Palau de la Música el 19 de maig de 1961, perquè era el cinquantenari precisament de Joan Maragall, de la seva mort. L'any 1961 feia 50 anys que havia mort. Doncs es canta el cant de la Senyera. I això sabeu que va provocar una gran repressió
Pujol va ser detingut a causa d'aquest acte, va ser torturat i Benet, per por de no ser atrapat per la campanya de Galinsoga, s'ha d'amagar durant 3 mesos. Una altra línia, una altra fita important dels anys 60, en la qual Benet demostra el seu tarannà inspirador i la seva capacitat de transmetre idees i d'engrescar els altres, és la nova cançó. De fet, la idea a Benet li prové de la seva dona. En aquell moment, als anys 50, totes les ràdios domèstiques retransmetien cançons cantades en castellà, en espanyol, cançons clichés, i Florència n'estava tipa. I li proposa al seu marit: per què no es poden cantar cançons en català? Per què no podem escoltar cançons en català per la ràdio? Benet recull el guant de Florència, madura la idea i busca quina persona pot tirar endavant aquesta iniciativa. I Benet sedueix el jove Lluís Serrahima, fill de Maurici Serrahima. El convida a casa seva, escolten amb el tocadiscos les cançons de la chanson francesa i li proposa a Serrahima: per què no podem aconseguir fer un moviment similar a Catalunya? I li diu amb la seva veu inaudible però seductora. Total, que aconsegueix convèncer Lluís Serrahima. I aquest comença publicant un manifest en la revista Germinàvit de l'any 59 que diu: ens calen cançons d'ara. I aconsegueix enganyar la seva dona, Remei Margarit, també Miquel Porter i Moix, Josep Maria Espinàs, després s'hi afegeixen Delfí Abella, després Quico Pi de la Serra i així, fins que al final aconsegueixen ser els 16 jutges, acompanyats del valencià Raimon. Bé, al final aconsegueixen l'objectiu, i és que per la ràdio s'escolten les cançons de la nova cançó, les cançons en català, sobretot ajudats per Ràdio Miramar a través del programa de Salvador Escamilla Radioscop. Doncs bé, per tots els territoris dels països catalans la població aprenia les cançons en català. Malgrat la censura del franquisme, les cançons es retransmetien i anaven sorgint més i més intèrprets i més concerts que es feien arreu dels territoris. Una altra línia en què també va haver-hi l'alè inspirador de Josep Benet va ser Llibres a l'abast, la col·lecció d'edicions 62. De fet, la idea provenia del tàndem Jordi Pujol i Josep Benet, però com que Pujol era a la presó, en aquest moment Benet va decidir enganyar a Max Kanner i Ramon Bastardes, que eren uns joves que havien col·laborat amb Serra d'Or. Primer van començar amb Serra d'Or. Serra d'Or va ser una revista multicultural també de gran transcendència, que actualment encara és una de les més prestigioses i que va servir per la formació intel·lectual dels joves amb inquietuds de Catalunya i per divulgar les notícies que es passaven en aquell moment als països catalans. A partir de Serra d'Or ja no té aturador la potència creativa i, juntament amb Josep Benet, Kanner i Bastardes engeguen Llibres a l'abast d'edicions 62, tenint com a inspiració la col·lecció QCG francesa.
Bé, aquesta col·lecció, Llibres a l'abast, té un gran èxit, per tant, comencen a publicar-se llibres divulgatius de cultura, monografies de cultura, i sabeu que el primer va ser Nosaltres els valencians de Joan Fuster, i també Benet inspira un dels llibres que va tenir més èxit i que va tenir més reedicions, un dels llibres que es va editar més durant aquells anys, que va ser Els altres catalans, de Francesc Candel. La idea també va ser de Benet. Benet havia llegit un article que es deia Los otros catalanes, a la revista La Jirafa, i va pensar, necessitem un assaig aprofundit sobre la immigració. Qui millor que Francesc Candel que ha escrit aquest article? Bé, doncs, aquest va ser un dels llibres més llegits i més venuts durant els 60 i els 70. Una altra de les relacions aprofundides i molt productives que va tenir Josep Benet va ser amb el que ja us he presentat abans, amb Salvador Millet. Alguns intel·lectuals, Benet, Puig Quintana, Maurici Serrahima, intenten aconseguir que es creï un petit nucli de burgesos benestants que puguin ser mecenes, que puguin donar subvencions als terrenys culturals perduts i pobres de la cultura catalana. És l'inici d'Òmnium Cultural. Aquí tenim la nova cançó, Serra d'Or, Llibres a l'abast, i aquí tenim les fotografies d'aquests mecenes que van començar Òmnium Cultural, Cendrós, Carulla, Joan Ballbé, Riera i Fèlix Millet, que era el president. Van fer campanyes importantíssimes per redreçar la cultura catalana. Només us parlaré d'un parell en les quals va intervenir Josep Benet directament. Una va ser la campanya del català a l'escola, en què milers de persones van signar, persones i entitats com per exemple el Barça, van signar demanant que la llengua catalana fos ensenyada als centres escolars i es va aconseguir. També una altra de les iniciatives que va tenir Josep Benet va ser la creació d'un premi de reconeixement a un savi o una sàvia de la cultura catalana, una mena de Nobel local, per reconèixer la doble trajectòria tant intel·lectual com d'ètica, la seva fidelitat als països catalans. I així va néixer el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. El nom el va posar Maria Aurèlia Capmany. Bé, doncs, Benet en va ser receptor al final de la seva carrera l'any 1996. Una altra amistat fructífera de Josep Benet va ser amb Albert Manent. Albert Manent el vaig conèixer i era una persona encantadora, em va ajudar molt amb les meves investigacions. Li agradava molt conspirar, era un gran conspirador. I era un bon cohesionador de xarxes de persones activistes, ideòlogues, gent implicada en la catalanitat. Bé, doncs, Benet i Manent munten una acció de denúncia internacional de la repressió que està patint Catalunya i pensen que el pare Marc Aureli Escarrer pot ser la veu per denunciar públicament la situació de repressió que s'està vivint al país. Llavors,
fa unes declaracions al diari Le Monde en què diu, per exemple, però d'alguna manera li han inspirat Benet i Manent. Diu Esquerrer: Catalunya és una nació en el conjunt de les nacionalitats espanyoles. La primera subversió que existeix a Espanya és la del govern. Van ser unes paraules atronadores que van servir per fer palesa l'opinió dels catòlics catalans que volien un futur democràtic i, esclar, la repressió del govern espanyol no va trigar gaire. El mes següent, recordeu els d'Òmnium, que es va clausurar Òmnium, sembla que estem a l'any 63, i durant 4 anys Òmnium va estar clausurada i el pare Aureli Esquerrer, pare abat, va haver de refugiar-se a Llombardia, d'on ja no va venir a Catalunya fins al punt de morir l'any 68. Un altre tipus de relació que també va potenciar Josep Benet va ser la relació amb els joves universitaris. Va fer diverses coses, ara parlaré de les més importants. En primer lloc, va ser l'inspirador de les rutes universitàries que es van desenvolupar de l'any 57 a l'any 63. Ell es va inspirar en una mena de romeria, en un romiatge que es feia a França fins a la catedral de Chartres, i va pensar que fer un romiatge caminant de Barcelona fins a Montserrat podia ser una tapadora perquè la gent pogués parlar a la muntanya lliurement, sense les orelles del règim. Va funcionar. Llavors hi havia diverses columnes, normalment cada any hi participaven un centenar de persones que anaven caminant i quan feien descansos havien de contestar unes preguntes i es generava un debat fins que al final, quan s'arribava a Montserrat, s'arribava a unes conclusions. Sempre la idea era el diàleg, la transversalitat entre persones de diverses ideologies que poguessin arribar a una entesa. En un altre dels actes, també va participar-hi Josep Benet, dels actes universitaris, va ser en la Caputxinada. Recordeu que la Caputxinada es va celebrar l'any 66, que va ser un assetjament del convent dels Caputxins de Sarrià. A dintre hi havia 500 persones tancades que s'havien tancat per crear el Sindicat Democràtic Estudiantil Universitari d'Estudiants de Barcelona. Bé, Benet no hi era dintre, però la seva tasca va ser fonamental. El seu pis del carrer Calvet va ser al front de rereguarda per tal de donar suport i difusió a la Caputxinada, a l'acte dels estudiants i professors tancats. I allà va començar, en el seu menjador hi havia una taula rodona de fusta i aquella taula física va ser l'emblema de la taula rodona, la figura de la taula rodona en la qual va haver-hi una unió entre diversos representants polítics opositors. Aquesta taula rodona va ser el precedent d'una banda de la comissió per ajudar els represaliats i els presos de la Caputxinada, en segon lloc ja l'any 70 per fer la comissió de l'11 de setembre i també per la creació de l'Assemblea de Catalunya. Abans de la creació de l'Assemblea de Catalunya, cal dir que va haver-hi una altra tancada, la tancada de Montserrat, on 300 intel·lectuals es tanquen al monestir en
Protesta pel procés de Burgos, que ha condemnat a mort diversos militants d'ETA. Una altra vegada el monestir està assetjat pels grisos i des d'allà redacten un manifest amb unes paraules clau, amb unes reivindicacions clau. Evidentment, Benet és un dels redactors d'aquest manifest. I es demana l'amnistia, la democràcia i el dret a l'autodeterminació. Un segon acte d'aquest tombant dels anys 70 torna a ser Llibres i són les edicions catalanes de París. És a dir, com poder publicar llibres que no hagin de passar per la censura? Doncs decideixen, amb el trio creat per Benet, Pujol i Albert Manent, de publicar des de París. Aquests llibres travessaven la frontera, transportats per escoltes d'Olot, que sabien en quins llocs no estaven vigilats per la Guàrdia Civil. Llavors aquests llibres podien denunciar la veritat del que s'estava vivint. Va ser en aquesta col·lecció que Josep Benet publica per primera vegada el seu gran llibre Catalunya sota el règim franquista. Ens anem acostant cap als anys, més cap endavant dels anys 70, és una època de politització, els anys 70. Un acte no exclusivament polític és la celebració del Congrés de Cultura Catalana de l'any 75 a l'any 77. Aquest congrés va ser organitzat per la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats, però és que casualment Josep Benet en formava part des d'un any abans. Per tant, no és casual que el Congrés de Cultura Catalana partís del Col·legi d'Advocats. Bé, ell forma part del Consell Assessor del Congrés de Cultura Catalana, ajuda a redactar-ne les conclusions en què es parla de la demanda de la normalització de la llengua catalana, la imperiosa necessitat de considerar la unitat de la llengua de tots els territoris, demanar l'impuls de la història local, la demanda que el català sigui la llengua vehicular de l'ensenyament, no com abans que es demanava l'ensenyament del català, sinó que el català sigui la llengua vehicular de l'educació, i també la reforma del dret per tal d'estar preparats pel restabliment de l'autogovern. Bé, al Congrés de Cultura Catalana participen diversos artistes com Tàpies i Miró creant cartells per divulgar-lo i arribem a l'any 71. Evidentment aquí tampoc no hi podia faltar, el veieu a primera fila, Josep Benet, això és l'església de Sant Agustí, on es reuneixen 300 persones per la creació de l'Assemblea de Catalunya. Per tant, ell està dintre d'aquest esperit polític d'unió en les demandes. Al seu costat hi ha Jordi Carbonell. Molt bé, és des de l'Assemblea de Catalunya que es crea la comissió 11 de setembre. En aquell moment acaba de morir Franco i encara no s'accepta que es pugui fer una manifestació l'11 de setembre a Barcelona. Llavors ell té una proposta alternativa, torna a ser ell que porta una idea que és acceptada pels altres i és la proposta de fer l'acte de l'11 de setembre a Sant Joan d'Espí, precisament davant d'on es troba la tomba de Rafael Casanova. Aquesta concentració té un gran èxit i participen desenes de milers de persones. Bé, fins aquí, doncs, aquesta trajectòria de Josep Benet. Veiem
Bé, aquí veiem aquesta concentració de Sant Joan d'Espí, tot ple de senyeres. Ai, Sant Boi, perdoneu, Sant Boi. Sant Boi. Bé, Sant Boi de Llobregat. Bé, llavors, anem a les conclusions. Benet és ment, orella i ull actiu. És una persona que sap pensar noves idees o adaptar idees que provinguin d'altres llocs d'Europa per tal de fer accions que puguin redreçar la cultura catalana. És una individualitat, però que sempre busca la col·laboració de companys, de col·laboradors. Per tant, no és ell únicament qui gesta les accions, sinó també és l'inspirador, el qui sap alimentar en el pensament d'un altre i engrescar-lo perquè pugui engegar una acció i després ell se'n pot apartar i ja ha engegat l'ocell que comença a volar. És, doncs, aquest equilibri entre el líder inspirador, que també sap crear petits grups que s'escampen per la societat perquè hi ha aquesta xarxa que es va tramant, que es va creant des de les individualitats fins a la gran societat. Jordi Oliva em planteja quina és la vigència del seu activisme. Jo penso que la conjuntura no és la mateixa, la del fosc franquisme a l'actual. Recordem que en el fosc franquisme cada dia morien, eren executades 30 persones al Camp de la Bota, que fins i tot hi havia la por del finis Catalonia. I llavors, què té a veure la lluita de Benet amb la nostra? Doncs bé, hem assolit uns drets parcials, hem acaronat la plenitud i ara estem en un moment crític. Som una societat acomodatícia, potser estem espantats per l'autoritarisme judicial i del govern espanyol, també per la pandèmia. Però jo crec que continua havent-hi un desig de llibertat i cal tenir present un tret de la personalitat de Josep Benet, que és la seva perseverança, la seva tenacitat. Llavors necessitem persones com Benet que tinguin convicció i que sàpiguen seduir la societat. I, a més, també un segon tret de la seva personalitat, el seu esperit dialogant, transversal. Jo crec que aquesta és la direcció que ens assenyala Benet en l'actualitat, la tenacitat i l'esperit transversal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta, per aquesta magnífica dissertació. Em ve al cap unes paraules que vaig pronunciar dissabte passat a l'acte de col·locació de la placa a la casa natal i que d'alguna manera enllaça una mica amb la teva intervenció i que és que Benet d'alguna manera no saps on comença el seu activisme i on acaba, perquè en realitat està a dins de qualsevol acció que fa tant professional com de l'activisme cultural. És a dir, ell fa d'advocat amb clau patriòtica i activa, fa d'historiador pensant també en clau nacional, ell fa qualsevol faceta de la seva vida, està en línia amb aquest amor, diguem-ne, per dir-ho d'una manera senzilla, a la nació i a la nació gran. Penso que ens ho has explicat molt bé, això.
Després de la Marta té la paraula en Josep Maria Soler Sabater. Li hem demanat amb ell a veure si ens pot actualitzar una mica el seu pensament, la seva visió en clau d'historiador. Molt bé. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i després felicitar una vegada més a Cervera perquè Paeria hi ha poques poblacions a Catalunya que porten aquest nom, els homes que són defensors de la pau, o sigui, els paers de Cervera són defensors de la pau i ho demostren amb aquesta voluntat cultural de moments tan difícils d'intentar tirar endavant aquestes actuacions. I jo amb en Josep Benet el vaig conèixer d'una forma molt particular que els hi explicaré. El primer any que es feia a la Universitat Catalana d'Estiu de Prada, doncs no hi vaig anar, l'any 68, però l'any 69 sí, era un noi molt jove i de cop i volta hi ha una persona que em diu hi ha una persona prima, diu que no se'l sent gens, diu que és boníssim, tu. Jo tenia 18 anys. I jo dic, sí? Dic, i qui és aquest? Diu, no, i diu, a més, diu, clar, jo estudiava història, estava estudiant història. Diu, no, diu, a més, diu, parla de coses de la guerra. Bé, l'any 68 i 69, ningú d'aquesta sala rebia històries de la guerra ni a la universitat, ni als instituts, ni a cap lloc. Així vaig conèixer en Josep Benet. Quan va sortir a fer la conferència, jo li vaig dir, escolti, a mi, en fi, això m'interessa molt. El primer que em va preguntar, d'on ets tu? I jo dic, no, de Miralcamp, jo soc de Cervera. I suposo que això sempre ens va produir com una mena de lligam, no? I aleshores, a partir d'aquí, vaig descobrir que hi havia un Josep Benet que estava posat en diverses coses. Me'l vaig tornar a trobar, parlaré d'ell com a historiador, però perquè vegin la relació profunda i si alguna cosa dic d'ell crítica, ho veuran que és basada en l'afecte i l'estima, no? El vaig tornar a trobar quan l'entesa dels catalans. Quan l'entesa dels catalans, doncs llavors, quan hi havia partits polítics, amb els quals ell, com intel·lectual, com s'ha dit aquí, i com a actiu, actor i activista de la política, doncs jo em vaig anar a oferir per ajudar allò que en deien la unitat de les esquerres, no? M'ho creia, la unitat de les esquerres, amb el qual hi havia, com saben vostès, aleshores era el PSC-PSOE, després la història ha anat com ha anat, hi havia el SUC, hi havia Esquerra Republicana de Catalunya, hi havia dos senadors per designació real, que eren Maurici Serrahima i Martí de Riquer, que van acabar sent de l'entesa dels catalans. Vol dir que tots els senadors catalans que eren a Madrid defensaven la fortalesa de l'autogovern a Madrid. I jo vaig col·laborar-hi, anava allà col·laborant, doncs tots els matins anava allà a fer l'època que va durar. Això es va desfer, com molta gent sap d'aquí, perquè la voluntat fonamentalment socialista de desfer-ho, perquè preferien tenir diputats del seu propi partit. No va ser l'únic partit que va fer això, però fonamentalment. I es va desfer l'entesa dels catalans, però ja em coneixia. Bé, jo vaig anar seguint la meva feina com a estudiant i aleshores, quan, d'alguna forma o altra, ja estava molt pendent dels llibres d'en Josep Benet. El primer llibre, en Josep Benet va fer, com a historiador, té vigència amb dues coses, per l'obra que va fer i per l'obra que va impulsar. L'obra que va fer, el primer llibre, ell havia escrit, cap a finals dels 50, comença a ser, com ha explicat molt bé la Marta Vallverdú, és impulsor de la revista Germinàvit, que després es convertiria en Serra d'Or. Allí hi fa col·laboracions diverses amb les quals sempre hi ha un fons historiogràfic, sempre. Una historiografia moderna, molt culta, molt aprofundida, molt rigorosa. Ell era tremendament meticulós amb la història, que a vegades jo, alguna vegada li havia dit, i explicaré l'anècdota, ho veuran per què, que li havia dit, Josep, ja està, ja queda clar això. No, aquesta cita s'ha de comprovar a tal punt i a tal lloc. Jo li havia dit, escolti, per una cita seria capaç d'anar a Austràlia. Diu, sí. Bueno, era així. I aleshores, ell hi havia, és a dir, havia fet uns estudis sobre, per exemple, el parell humà, havia fet alguns estudis sobre el Maurici Serrahima, de coses que havia publicat, quan abans de la guerra, al diari El Matí, i havia fet un estudi sobre en Vidal i Barraquer. Però no era conegut per la gent fins que va publicar un llibre, que és un llibre de referència, que va guanyar el premi La Lletra d'Or d'aquell any i que va rebre els elogis de tothom. Aquest llibre és un llibre que estava impulsat, darrere d'aquest llibre hi havia dues coses. L'activista Benet s'ha d'amagar uns mesos a Montserrat perquè ha col·laborat amb certes actuacions de tipus polític en contra de la dictadura, i a l'intel·lectual Benet. I ell el que fa és agafar la figura d'en Joan Maragall i analitzar Maragall i la Setmana Tràgica. És un llibre que els hi recomano a tots vostès,
perquè aquest llibre té totes les característiques d'en Benet. En Benet ha fet llibres boníssims. Si n'haguéssim de dir 2 o 3, jo un dels que posaria seria aquest. Perquè surt el Benet, que fa política, és a dir, demostra que un intel·lectual no pot estar... La mascareta, passa res si me la trec per parlar? És que tants anys fent classes sense mascareta costa, eh? A més, en fi, amb l'entusiasme i la passió que jo poso les coses, doncs això, no? Que en Josep Benet va demostrar que l'intel·lectual no es pot rentar les mans. I ho va fer en la figura d'en Joan Maragall. En Joan Maragall i la Setmana Tràgica és el moment en el qual en Maragall, en un moment en el qual, com saben vostès, hi ha hagut gairebé, entre una cosa i una altra, centenars de morts. Hi ha hagut la crema de totes les parròquies i de totes les esglésies. Degut a aventures de l'exèrcit espanyol, diguem, a la guerra d'Àfrica, hi ha hagut una dimissió dels partits polítics perquè impulsen la revolta, però no saben convertir-la en un autèntic enfrontament amb l'Estat. És aleshores quan a l'hora del fracàs col·lectiu d'aquells que han mogut les masses, d'aquells que han fet possible, diguem, de tota aquesta mena de destrucció, surt un intel·lectual que diu, atenció, la ciutat del perdó. Aquí tots som culpables, perquè hem portat aquestes masses que no han pagat bé, han portat aquestes persones amb les quals no li hem donat tot el que es mereixien pel seu treball, no li hem donat les escoles que es mereixien i li hem donat una educació fonamentalment només en una direcció, que és una direcció unilateral religiosa. Amb totes aquestes persones nosaltres ara hem de mostrar la nostra voluntat, el nostre esperit, que és el perdó per a aquestes persones que són tan dignes com nosaltres. Perquè ell, diu l'article, perquè ell amb els seus errors han actuat i nosaltres amb la nostra covardia no actuem. És un article duríssim, però aquest article mai va ser publicat. Qui descobreix aquest article investigant d'una forma rigorosa fins l'últim paper és en Josep Benet, que està amagat a Montserrat, s'ha endut tot el material de la família Maragall i descobreix, amb aquest llibre descobreix, que l'intel·lectual no es pot inhibir, però que de vegades la política fa que persones admirades per ell, com en Prat de la Riba, fos el censor que no publiqués d'aquest article La Veu de Catalunya. I per quina raó fa això? Per quina raó en Benet fa aquest llibre? Fa el llibre per demostrar que aquest intel·lectual que és en Joan Maragall i aquest polític que és en Prat de la Riba, un dels homes, com deia en Pau Vila, home d'esquerra, home molt laic, home gairebé podríem dir, quan era jove, d'un radicalisme ideològic molt esquerranós, és l'home que diu que el constructor de la Catalunya contemporània es diu Prat de la Riba. Per què fa això Prat de la Riba? Prat de la Riba fa això perquè ja sap que l'Estat vol assassinar amb una persona que no és responsable dels fets que passen durant la Setmana Tràgica, que agafen un boc expiatori, que es diu Ferrer i Guàrdia, però alhora passa el platet, alhora li passa i dir, jo no diré res, deixaré que l'assassineu, no m'hi enfrontareu, però darrere em cobraré, i el cobrar què va ser? Va ser la llei d'administracions locals que va donar possibilitats a tenir, com a conseqüència, la Mancomunitat de Catalunya. És un llibre excel·lent, perquè demostra les contradiccions. No està parlant de grans homes, no està agenollat davant de grans personalitats que nosaltres més o menys podem admirar, sinó que té una visió crítica. És un llibre excel·lent. És tan excel·lent que des de persones tan diferents com en Ferran Soldevila, que com saben vostès és un historiador que estava totalment postergat per la seva actitud quan la Guerra Civil, republicana, ferma, ideològica, i persones com en Josep Pla, que en aquell moment encara no havia, fet certs avenços de tipus democràtic, doncs tant un com l'altre el posen a dalt de tot de la voluntat i la bellesa d'aquest llibre. Qui influencia molt perquè faci aquest llibre? Doncs hi ha una persona que és el que marcarà absolutament la personalitat d'en Josep Benet, que es diu Jaume Vicenç Vives. Aquest historiador tan important en la història de Catalunya, en la història d'Espanya, que també té una trajectòria difícil, que ara no ve el cas d'explicar, per tot el que ha viscut quan la guerra, que quan viu en la postguerra, equilibris que fa per poder ser professor universitari, per poder recuperar la càtedra, per poder ser... En fi, totes aquestes coses, darrere hi ha un historiador que li diu, Josep, van fer molta amistat, tu tens una gran capacitat analítica de les coses, ho has de posar al servei del país. I ell se n'adona que a partir de la història pot fer, ara ho acaba de dir exactament així en Jordi Oliva, pots fer un favor extraordinari. També la història serveix com eina política.
El següent llibre, que serà molt conegut, pensin que estic parlant dels llibres més importants, no parlaré de llibres que són llibres més polítics, parlo de llibres d'historiador. Tampoc parlo de llibres amb els quals són biografies o aproximacions biogràfiques a persones del món cultural o del món religiós. No faré tant esment perquè pensin que ell de llibres i llibres en té publicats 25. Només faré els llibres, diguem, que més han deixat petja fins al present. L'altre és el doctor Torres i Bages en el mar del seu temps. Aquest és un llibre amb el qual intenta demostrar una cosa que és important. També ho acaba de dir ella fa un moment. Acaba de demostrar. I és que després del Concili Vaticà II, l'Església catalana s'ha de reformar. L'Església catalana, que havia viscut amb tanta dificultat la postguerra, per raons del que havia viscut quan la guerra, perquè és una església que als anys 30 anava evolucionant, diguem, abandonant l'integrisme, quan la guerra civil és la zona de l'estat espanyol que maten més religiosos. És un trist rècord que tenim. Dramàtic. Diguem, per teòrics fanàtics revolucionaris que el que fan és assassinar. I com deia en Joan Peiró, mai la revolució pot ser assassina. Doncs com que l'església viu en tantes dificultats, hi havia sectors de l'església que els hi costava avançar. No tot era Montserrat. No tot era l'abat Escarrer, no tot eren mossèn Llumà, no tot eren en Ballarín, no són tots aquests sacerdots. I aleshores ell publica aquest llibre per demostrar que l'Església i dins de l'Església, amb una societat majoritàriament catòlica com era aleshores, també pot aportar el seu gra de sorra per enfortir, diguem, la cultura, el saber, la civilitat a partir d'una actuació religiosa. Aquest és el llibre del doctor Torres i Bages. El llibre possiblement que tindrà més ressò i que està tenint més ressò, no exagero, a escala universal, actual, és el llibre que ell va publicar a les edicions catalanes de París l'any 1973, no té nom, ell utilitza un pseudònim, com si fos un grup de gent, que es diu Catalunya sota el règim franquista. Ara mateix hi ha un congrés que es farà aquest mes de gener o febrer, es fa a Mèxic, sobre la idea de genocidio cultural. La primera persona al món que utilitza el concepte de genocidi cultural en història es diu Josep Benet i Morell. I ell agafa la idea de 2 punts, de la Declaració de les Nacions Unides de l'any 1945 i agafa aquest concepte d'un altre català que l'hem deixat molt de banda, que és el doctor Batista i Roca, perquè era d'un nacionalisme brandat, professor de la Universitat de Cambridge i sobretot antropòleg, és a dir, poc ens va arribar. Jo encara el vaig agafar amb alguna conferència, el doctor Batista Roca. Havia quedat, diguem, amb l'evolució de tanta gent viatjant, del món més global, de més cultures, en l'antropologia, ell s'havia quedat una mica arcaic, però als anys 40 és un home avançat, és un home culte, és un home que se n'adona del que diuen les Nacions Unides. I en Josep Benet agafa la idea de les Nacions Unides i d'en Batista Roca, però ho aplica a la realitat catalana. La voluntat d'un genocidi cultural, que s'aplica amb tot. S'aplica amb coses tan diverses com ell publica el llibre, només faré aquesta referència, després és un llibre que es va traduir anys després, una altra vegada, i després es va traduir també al castellà, un llibre extraordinari, dels més importants d'ell. I és que la idea és que una llengua hi ha moltes formes de matar-la. I explica coses com, per exemple, una forma de matar-la és creure que hi ha el tortosinisme, i de Tortosa en farem la 5a província, o que hi ha el torellosisme, perquè tenen alguna forma dialectal diferent, o bé que hi ha l'eridanisme, com saben vostès, la cosa més estúpida que s'ha pogut fer per la gent que som de Lleida, això ens molesta, que sabem que darrere d'això l'únic que hi havia era la voluntat d'una negació de la catalanitat i agafar les engrunes provincianes que a Madrid donaven a aquestes pobres persones que feien això. I llavors ho demostra, no solament amb aquest punt, ho demostra amb tot, en la premsa, amb la literatura, amb l'educació, en la formació, amb els cants, amb la religió, amb coses tan diverses que algunes no s'han estudiat ni s'han seguit, com per exemple potenciar, no sé si va passar a Cervera, però en molts llocs de la part del ponent de Catalunya i el sud de Catalunya, potenciar que la gent anés cap a la Verge del Pilar i s'oblidés de la Verge de Montserrat. És a dir, amb tota una malícia intencionada extraordinària. Tot això ell ho demostra en aquest llibre que es diu Catalunya sota el règim franquista, que és un excel·lent llibre, un excel·lent llibre. Un altre llibre que va tenir, diguem, un recorregut molt curiós i que també es va publicar a París, amb edicions catalanes de París, de forma amb un pseudònim que ell va utilitzar, que es deia Roger Arnau, és ell, és Marxisme i qüestió nacional. Per què fa això l'any 1974?
Bueno, jo llavors ja estic acabant la carrera i jo he viscut aquell ambient universitari amb el qual ens trobàvem molts pretesos líders obreristes que eren estudiants universitaris com jo, alguns de Casabona, alguns gent que fins i tot ridiculitzen la gent que tenim accent lleidatà, o gent que s'arriben a dir, no diré el seu nom perquè em vaig dir que no ho diria mai, no ho diré mai, en fi, no val la pena dir-ho perquè és una persona que ha fet una evolució positiva, deixem-ho així, que amb una assemblea arribava no solament a increpar els estudiants que intentaven parlar en català en aquells anys, sinó que arribava a dir que el català era la llengua de la burgesia, quan l'únic burgès que hi havia, o dels pocs burgesos que hi havia a aquella sala, era ell. Una cosa vergonyosa. I aleshores què fa en Josep Benet? No discuteix, no s'enfada, no fa això, sinó que agafa tots els textos per demostrar que el moviment obrer i el marxisme no ha tingut mai cap problema per la llibertat salarial, social, cultural i el dret que esculli el poble per, en fi, que és igual. Seran obrers igual, siguin independents o no siguin independents. I que el moviment obrer, com ja havia demostrat en el seu moment en Salvador Seguí, el noi del sucre, no tenia por a la llibertat dels pobles. I això els hi encalta la cara amb aquells anys amb el qual es deia això, que el catalanisme era una cosa pobra, que el nacionalisme no tenia massa sentit. Això va ser derrotat per estúpid, per inculte, gairebé per ignominiós. Una de les persones que ho fa factible, i un dels llibres fonamentals que això fa factible es diu Marxisme i qüestió nacional d'en Josep Benet. L'altre llibre que publica en aquells anys, amb Casimir Martí, és un llibre que té aquesta direcció. Pensin que eren uns anys difícils, pensin que són els anys en els quals Comissions Obreres i UGT recordin la UGT d'aquells anys, que era una UGT lligada totalment al PSC, que cada vegada era més PSOE, i això era molt perillós cap a l'evolució del moviment obrer. Pensin com es feien els mítings, la gent que se'n recorda, o pensin les persecucions que hi havia, o l'actitud, allò que li deien al Raimon, no, bueno, ara com que hi ha llibertat, que s'ha mort en Franco, ja pots cantar en castellà. Aquest tipus de coses, no? És a dir, no entrem en tota aquesta dinàmica, perquè això era molt i molt perillós. Eren els anys, com també ella ha explicat aquí, amb el qual s'intentava que la llengua catalana fos la llengua pròpia del país que l'havia generat, no? Doncs és aleshores quan en Casimir Martí publica un llibre que es diu Barcelona mitjans del segle XIX, el moviment obrer durant el bienni progressista, que això és de l'any 54 al 56. Per què fa això? Fa això per demostrar amb totes aquestes persones, algunes amb bona intenció, algunes ho ignoren, algunes no ho saben, algunes no han tingut formació del moviment obrer, alguns amb molta mala fe, volen demostrar que des de l'inici el moviment obrer català sempre ha sigut popular, que el catalanisme sempre ha tingut una base popular, que el catalanisme neix amb els sectors populars. Per què? Perquè les classes dirigents catalanes, com que depenien tant de Madrid, estaven lligades a Madrid. Això que ara sembla tan obvi i que després ho va estudiar d'una forma tan profunda en Josep Termes, és el que en Josep Benet explica amb en Casimir Martí, amb el sacerdot Casimir Martí, al moviment obrer i el bienni progressista. Són 2 volums d'un rigor extraordinari, extraordinaris per explicar als instituts als alumnes, explicar amb aquests nuclis de vegades de gent, diguem, de radicalisme extrem que ens trobem els professors davant estudiants a l'època en fi, en aquestes èpoques. Un altre llibre que és important d'en Josep Benet, parlo més amb ells amb aquest criteri, més amb criteri, diguem, d'historiador que política, és el president Tarradellas en els seus textos, 1954-1988. Tothom sap que en Josep Tarradellas és una persona que va tindre una dignitat extraordinària a l'exili. Els historiadors jutgem els fets, no les intencions. D'acord? No fem de periodismes, no fem d'anàlisis sobre pensava això però va fer allò. No. Els historiadors analitzem els fets. Doncs el Tarradellas, des que va ser escollit president de la Generalitat de Catalunya, per a Rocafort va ser un home molt lleal a la institució. Si volen, d'una forma una mica estranya, perquè si s'hagués mort ell, què hagués passat? Bueno, no es va morir. Parlem dels fets. Lleal absolutament a la institució mentre va estar a l'exili. Un any abans encara de tornar de l'exili encara deia que de cap de les maneres l'estat espanyol podia ser una monarquia pel que després va ser el rei emèrit, aquest que ara viu a la part del... Sí, anava a dir, en fi, envoltat de totes les seves febleses que són extraordinàries que les hem pagat nosaltres. Això sí que la gent que ho sàpiga, això. Totes les seves febleses les hem pagat nosaltres.
i n'ha tingut uns quants centenars, per no dir milers, de febleses. Bueno, doncs aquest va dir que no. Però el cert és que en Josep Benet, saben vostès que quan tornen en Tarradellas de l'exili, amb una operació, ho vaig comentar l'altre dia i ho repeteixo, perquè aquest puc ser testimoni personal d'aquest fet. El Servicio Histórico Militar a Madrid, abans que portessin molta d'aquesta documentació a Salamanca, amb un de les, crec que era l'única persona, per raons que no venen al cas d'explicar, de l'estat espanyol jove, historiador, que podia entrar al Servicio Histórico Militar sense ser feixista, era jo. Buscava documentació d'en Termes, d'en Fontana, em deien, mira'm això, mira'm allò, perquè ells no podien entrar, i jo vaig poder entrar per unes casualitats de la vida que no, encara seria llarg d'explicar. Y textualment em va dir, con la operación Tarradellas os hemos hecho un gol entre les piernas. I en Benet se n'adona d'això. Primer que ningú, diu, qui ha portat l'oposició política al franquisme és l'interior. En Tarradellas ha tingut una actuació molt digna fora, però quan torna s'ha de sotmetre a l'actuació dels partits polítics a l'interior. En Tarradellas això no ho accepta, li donen tot des de Madrid en l'operació Tarradellas, com saben vostès, una operació d'Adolfo Suárez, que ara el deixen molt bé, però venia de la part dura del franquisme, això que no se n'oblidi ningú, i de la cosa ideològica, perquè era director de Televisió Espanyola, Canal Únic, doncs, i l'altre, els altres homes que allí, a Catalunya, és una persona amb la qual és com una mena de ballarí, que sap ballar molt bé, tots els balls que li toquen, que es deia Carles Sentís. Aquesta és l'operació Tarradellas. I l'operació Tarradellas el que fa és treure el triomf electoral de les esquerres a Catalunya. Això és l'operació Tarradellas. En Benet se n'adona d'això. I en Tarradellas el que fa és fer-lo, expulsar-lo, al cessa. En Benet això és possible que hi hagi moments en el llibre que faci de fiscal. És possible. És a dir, no solament d'història, fa una mica de fiscal, d'acusador, és possible, perquè, home, i ell ha dedicat la seva vida. La seva vida és la seva pàtria per Josep Benet. Però és indiscutible que amb aquest llibre ell el que vol és que siguin les paraules del Tarradellas que el denuncien. És un llibre dur, duríssim, és un llibre que té un cert ressentiment, diguem, polític, personal no en té cap. I només els diré una cosa, avançant i retrocedint amb aquests fets històrics que sempre tenen lligam. Quan en Josep Benet, d'una cosa que explicaré després, l'any 1986 o 87, el que havia estat l'ambaixada espanyola a Mèxic, ja saben que Mèxic és l'únic país que mai va reconèixer el règim franquista. Doncs, quan jo vaig poder entrar amb l'edifici abandonat de l'ambaixada espanyola a Mèxic i vaig poder treure tota la documentació de l'elecció del Tarradellas, que el Tarradellas va sortir escollit legalment pels diputats catalans que hi havia a Mèxic, jo se'm va oblidar, amb el meu entusiasme en trobar la documentació, m'ho vaig endur tot, se'm va oblidar l'hora que era Catalunya. I vaig trucar a casa d'en Josep Benet. Era la matinada. Era hora, diguem, no. I ell, què passa, Josep Maria, què passa? Escolti, Josep, mira què he trobat. L'elecció del Tarradellas va ser leal i correcta. Malgrat tot el que li havia fet, en Josep Benet va dir, oh, quina gran alegria que em dones. Jo dic, ai, perdoni, no sabia l'hora, què passa? En fi, la generositat de l'home polític. Això és en Josep Benet. Diguem, un altre llibre que va fer és La mort del president Companys. Tot això neix d'una història amb el qual, en referència, diguem, són els anys amb els quals ja s'està parlant, o havíem parlat alguna vegada, en referència que s'hauria de fer una biografia de Companys. Una biografia completa de Companys no existeix. La biografia més gran, dirigida per mi, amb una sèrie d'autors, són 2 volums, però ningú ha agafat un sol volum d'en Companys. És a dir, Companys, des del dia que neix al Tarròs fins al dia que mor, totes les característiques discutes, un sol volum, ben fet, amb rigor, etc., no ho ha fet mai ningú de moment, no s'ha publicat mai. Ara parlen que sortirà un llibre d'aquestes característiques, però de moment, avui, no està publicat encara. Doncs, i aleshores deia això, i aleshores diu, el que podríem fer, diu, és estudiar la mort d'en Companys. I aleshores la dificultat de la mort d'en Companys és localitzar, continua sent un tema d'actualitat, el cert és que aquí també algú del govern català ha badat, diguem, amb algunes coses que s'han dit, no? I és que, aleshores, quan en Benet em diu, en fi, jo utilitzava que jo, com a professor universitari, podia utilitzar un mes o 2 de la meva vida per les coses que em feia fer i que jo feia amb molt de gust. En fi, jo sabia d'on venia i les possibilitats que m'oferia, no? Perfectament, no? I aleshores em va dir, escolta, vés a Madrid, Joan Maria, a veure què trobes, en fi, exteriors. Per cert, ara no ho podries fer. Imaginin com va l'estat espanyol, ara no es podria fer això.
Tota aquesta documentació ara no la podria mirar. Bueno, mirant i mirant, jo anava mirant tots els expedients amb els quals hi havia en referència, diguem, l'any 40, expedients que em sortissin, diguem, demandes d'extradició, que el govern de Vichy no va concedir cap extradició, als alemanys sí, al govern de Vichy no. Entenen la diferència? Els alemanys sí, el govern de Vichy no. I jo anava mirant documents, i allí és quan vaig descobrir que la documentació, que el que havia fet el trasllat del president Companys no era no em sortirà el nom, sempre deia Urraca Pastor, i jo li deia, Josep, Urraca Pastor, és que aquesta és una família carlina, és que no em lliga això. I me n'adono amb un document que el que ho fa és Urraca Rendueles. Al tenir el nom de l'Urraca Rendueles, és aleshores quan dic, és Urraca Rendueles. Localitzem que és Urraca Rendueles, ja no havien passat 15 dies, que jo vaig demanar una setmana més de permís a la facultat, que consti que me la van concedir, vull dir, no me la vaig agafar per la cara, i vam anar a París, a la Santé de París. I a la Santé de París és aleshores quan vam, diguem, utilitzant que llavors ja a Catalunya hi havia, en fi, Generalitat i una certa consideració, ens van deixar accedir a tots els arxius de la Santé. I aleshores vam veure que als arxius de la Santé trobem tota la documentació de la detenció, no li van fer mai cap maltracte als nazis. Trobem tots els papers de la detenció del Companys, vam trobar que no buscàvem tots els papers de la detenció de l'època que va estar detingut el president Francesc Macià, això no ho buscàvem perquè eren expedients espanyols i vam trobar en Francesc Macià i tot això va venir aquí. I és a partir d'aquí quan ja podem fer aleshores localitzant el seu Consell de Guerra que va tenir unes dificultats extraordinàries per consultar, perquè jo el consultava al costat d'un militar, que no anava vestit de militar, el tenia al costat i li vaig dir, escolti, en fi, se puede ir, perquè jo estaré aquí hores consultant el Consell de Guerra. No estic parlant de fa tants anys, estic parlant dels anys 86-87, no es creguin, de quan va sortir el llibre. O sigui, ja portàvem 7 o 8 anys de Generalitat. I aleshores és quan ell fa aquest llibre, amb el qual amb aquest llibre es demostra, primer, l'interès absoluta d'en Companys, es demostra al Companys que no hi ha cap procés d'extradició, la qual cosa vol dir que en Companys va ser segrestat per la policia espanyola. I quan algú ha dit i ha mentit, això ara sí que ho diré, perquè com que és un polític ho puc dir, perquè políticament ho ha dit, van dir que hi havia demanat perdó al govern espanyol, no és veritat. A l'acte que es va fer, que jo hi era present, que va demanar perdó al govern espanyol per la seva actuació en referència a la detenció d'en Companys, ho va demanar el cònsol d'Alemanya, la cònsol de França, però a Espanya no hi havia ningú que demanés perdó de res. O sigui, quan això ho ha dit un dirigent polític català, ha mentit. Això no és veritat. No han demanat perdó de res. L'altre llibre, amb el qual fa ell, aleshores és quan ell es planteja, diguem, dins d'aquesta dinàmica, després diré el que fa fer, dins d'aquesta dinàmica es planteja que hauria d'intentar fer un mosaic, ell ho deia així, un mosaic de veure que van anar en contra de tot el poble de Catalunya. I aleshores és quan es proposa fer les 5 persones que van ser 5 morts, 5 sentències a mort. I és per això que estudia un intel·lectual, en Carles Rahola, suposo que tots vostès saben que en Carles Rahola és de la família Rahola, llunyana de la famosa periodista, parenta llunyana d'això, però tots venen d'aquesta nissaga originària de Cadaqués. Doncs en Carles Rahola és una persona que té el diari L'Autonomista de Girona, és un home culte, un home que veient els bombardeigs de Girona els condemna i que quan les tropes franquistes entren a Girona, el dia, em sembla que és 2 de gener o 3 de gener, no recordo exactament, doncs aleshores se'n va fins a la frontera. Allí hi ha un embolic terrible perquè hi ha mig milió de persones que volen sortir, l'estat francès no es porta bé, l'estat francès pensava que arribarien a la frontera i voldrien passar la frontera unes 50.000 persones i se'n presenten gairebé mig milió, els va superar absolutament, no s'ho pensaven, van reforçar militarment la frontera, finalment van poder passar, però era tan embolic i tal que el Carles Rahola, que aleshores se sentia un home gran, pensin que quan se'n va a l'exili, el Rovira i Virgili no arriba als 60 anys, i diu, ara que me'n vaig a la bellesa. Avui dia això ens sembla una cosa fora de lloc, no? Però llavors el món era així. I ell se sent gran i torna. Quan entren les tropes franquistes, hi ha un que l'acusa que ha condemnat als bombardejos franquistes sobre població que està fugint, això ha condemnat a l'autonomista, i malgrat totes les signatures de favor d'ell, el condemnen.
un dels 5, és a dir, en Josep Benet vol demostrar que la cultura és absolutament incompatible amb la barbaritat, diguem, del règim franquista. L'altre llibre que farà és en Domènec Latorre. En Domènec Latorre, la seva filla és la Roser Latorre, potser algú d'aquesta sala la coneix com lingüista, en fi, fa uns quants anys que s'ha jubilat, és una lingüista de primer ordre. En Domènec Latorre, ho dic amb tot carinyo, en Domènec Latorre era un entusiasta, era un funcionari, una mica tenia un petit defecte físic, era un entusiasta de la idea, no? I aleshores portava una bandera estelada grandíssima, no? De 10 o 12 metres, aquest tipus de cosa així. Quin delicte fa? Cap. No fa cap delicte. És un home senzill, em sembla que és del barri de Sants, que és funcionari municipal, que és una mica, diguem, abrandat, i que diu visques a Catalunya lliure, aquestes coses, però quan s'acaba la guerra es queda a casa seva. Per què? Ell què ha fet? Ser un patriota català, un nacionalista català, un separatista? Sí, per això. Algú vol la seva plaça, algú el denuncia i, malgrat gent favorable dient, escolta, és una bona persona, aquesta persona no ha fet res més que ser, la fusellen. Demostrar que qualsevol persona, per aquesta voluntat venjativa i pel botí de guerra amb qualsevol professió, doncs el règim franquista és implacable. L'altre que fa és en Joan Peiró, en Companys, Rahola, Latorre, Joan Peiró. En Joan Peiró, quan vam anar a París, que ens hi vam estar una setmana tot el dia amb arxius i presons, i veient famílies, i veient exiliats, i veient tota mena de gent, i no parant tot el dia, amb la Florència, sempre aquesta persona amb tanta fortalesa al seu costat, molt més profunda i aguda del que de vegades, tal com era la societat, avui dia està canviant afortunadament, tanta presència de l'home, diguem, doncs ens seguia i anava a tot arreu, vam anar a veure els descendents de la família Peiró. I els descendents de la família Peiró perquè volia demostrar que un home que havia fet molt humil, obrer, nascut als barris populars de Barcelona, després que se'n va a Mataró juntament amb altres persones fan una cooperativa del vidre, és un home que quan hi ha al principi de la Guerra Civil hi ha aquella orgia de sang que es viu a Catalunya, fa un llibre que es diu, fa uns articles al diari de Mataró que es diu Perill a la rereguarda, i quan diu aquelles frases tan boniques, no? Diu la revolució és construir, la revolució és planificar pel futur, mai un revolucionari pot ser un assassí. Així, hi ha alguns elements d'aquests incontrolats, d'aquests no tan incontrolats, etc., que van a per ell. La sort que té és que el Peiró està envoltat de gent de la cooperativa del vidre de Mataró que tenen tantes pistoles com els altres, però si no anaven per ell. Doncs aquest home que després, diguem, dins de l'evolució de la guerra arribarà a ser ministre d'Indústria, una persona que en 10 anys era analfabet, i després, en fi, per l'esforç, etc., doncs aquest home és un home amb el qual, quan s'acaba la guerra, doncs l'agafen, és a dir, amb el moment, diguem, de l'ocupació de la Guerra Mundial, es queda sota sector alemany. El reclamen, l'envien a l'estat espanyol i el règim franquista, diguem, amb la figura, diguem, dels sindicats de l'època, d'alguns d'aquests dirigents sindicals que encara té, a veure si la llei de la memòria l'apliquen, no? Aquesta llei de la memòria tan escapçada i tan covarda que s'acaba de fer. Doncs amb aquesta llei, a veure si es borren tots els títols de Girón de Velasco, perquè és un dels responsables amb el qual el tenen 3 anys a la presó de València perquè sigui un home que organitzi els sindicats franquistes. I en Peiró, que és un home de dignitat, de consciència de classe i de consciència ideològica i defensor dels drets dels treballadors, n'hi ha la de 3 i l'acaben afusellant. És un altre dels perfils que fa en Josep Benet. Un treballador honest que ve del món sindicalista, més d'això, més del món sindicalista, anarcosindicalista, doncs és un altre afusellat. Diguem, amb aquestes biografies el que fa, d'alguna forma o altra, és fer aquest perfil. I l'últim que agafa segueix una mica la idea d'Hilari Reguer, que havia fet el llibre Divendres de Passió. Hilari Reguer és un monjo a Montserrat, admirat i estimat per totes les persones que estem aquí i que desitgem el millor per ell, es passen moments difícils, una persona gran, doncs bastant gran, va fer un perfil extraordinari del que era Carrasco i Formiguera i Unió Democràtica de Catalunya, que dit de passada ho diré. Quan la Guerra Civil, si jo soc especialista dels que hem treballat molt a la Guerra Civil, és dels partits més digne i gairebé, per no dir el més digne, de la Guerra Civil.
Algú diria, és que els perseguien uns i els altres, potser sí, però va ser crítica absoluta amb el que passava a Catalunya, però lleial absolutament a la institució de la Generalitat. És a dir, que aquest final que he tingut per aquests poca vergonyes que han acabat d'aquesta manera amb Unió Democràtica de Catalunya han esborrat la memòria d'un partit extraordinari en els moments més difícils de la història de Catalunya, que ja és quan la Guerra Civil i dels primers partits que en l'oposició política al franquisme fa cultura, fa resistència, col·labora amb els alemanys i fins i tot quan convé gent d'Unió Democràtica en plena Guerra Mundial passava armes. Vull dir que llavors era el moment dels fronts. Doncs aquest final, que ningú es cregui quan digui Unió Democràtica de Catalunya que faci la diferència. De la mateixa forma, quan parlem d'en Millet, que sempre hem de dir no feu broma amb el Millet, hi ha un Salvador Millet extraordinari i digne, no el poca vergonya al seu fill. D'acord? Parlem del Millet honest, parlem d'Unió Democràtica honesta. I llavors fa la biografia en Carrasco i Formiguera. En Carrasco i Formiguera és de tots els llibres aquests de sentències a mort, ell és el que hi posa com una mena de... Bueno, clar, l'havia conegut, aquesta és la diferència, l'havia conegut particularment, i posa com més intenció, com més passió, com més estimació, com més profunditat, com més sintonia. Per quina raó ho fa? Home, perquè és un crim molt bèstia el del Carrasco i Formiguera. El Carrasco i Formiguera se n'ha d'anar de Catalunya perquè amb un editorial que tenia incautat un partit polític de l'època diuen aquest tio a la reguarda què hi fa? Aquest tio és un perillós. És a dir, estan convidant que algú el vagi a matar. I en lloc d'anar-se en la seva família fora i quedar-se fora, com altres van fer, alguns prohoms del país ben ferms, diu no, al servei de Catalunya. I al servei de Catalunya jo em posaré, estaré a la delegació de Catalunya a Euskadi. L'agafen, aquest home que ha defensat tant l'Església durant la discussió republicana, aquest home que és d'una fermesa absoluta, la fusellen igual, malgrat la intervenció del Vaticà directament, malgrat la intervenció de persones molt properes al règim franquista i al general Franco. I per què la fusellen? Perquè és l'exemple que si ets separatista, segons la ideologia del règim franquista, encara que siguis catòlic, apostòlic, romà, com era en Carrasco i Formiguera, has de ser castigat i per això és executat. Són llibres amb els quals fan un impacte absolut quan surten, perquè no hi ha ningú que pugui justificar el franquisme en cap sector, cap partit polític, cap opció, cap ideologia. I si un partit fa això, i els hi dic, ara parlo com a historiador, tinguin por, perquè vol dir que no respecten res de drets humans. Diguem que, ja acabant amb aquests llibres que va fer, aquí en parlaríem d'alguns altres que van ser molt simptomàtics. Uns, per exemple, clar, m'he deixat l'important, o molt important, que són les memòries. L'altre dia, la persona que tinc al meu costat, a la meva esquerra, a la seva dreta, doncs va fer un comentari, quan li vaig regalar les memòries perquè ho donés a un amic, i va fer un comentari i va dir, Jordi l'has clavat, amb una noia que vaig veure que era d'un món cultural, però no és el nostre món universitari, va dir una cosa que vaig dir, perfecte, i va dir, si vols entendre molt millor la Guerra Civil, llegeix-te les memòries. Això és el que permet el llibre del Josep Benet. Són els anys que viu ell fins que acaba la Guerra Civil, del 20 fins al 1939. Perquè ell fa entrades i sortides en la història davant i darrere per veure la seva vida, les seves memòries, el drama de la seva vida, la dèria i la fixació i el carinyo que tenia Cervera i tot això que suposa en la seva vida fins que acaba la guerra i aleshores és quan fa el jurament que ell posarà la seva vida al servei de Catalunya, cosa que va fer. Tot això és el que va fer en Benet. Ara parlem del que va fer. Entre el que va fer, per exemple, si vostès van al Museu d'Història de Catalunya o van a l'Arxiu Nacional de Catalunya, ells trobaran tota la documentació o molta documentació de gent de l'exili. Això ho va fer en Josep Benet, a mi m'enviava als llocs i ja ho feia. Però jo, lògicament, vés a Cuba, aleshores a Cuba trobàvem els contactes d'exiliats, trobàvem el gent, i llavors era allò d'entrar, escolti, nosaltres ens estudiem molt més, jo soc una persona jove, jo sempre ho admiraré, la gent del meu departament, els meus alumnes, les meves coses, la meva gent, la gent del meu poble, la gent del meu país, això s'ho estima, i això vostè a casa seva en aquesta generació, la generació següent, la tercera generació ho llançaran, perquè els papers vells en català que no entendran. I així va funcionar a Cuba, va funcionar a l'Argentina, va funcionar a tota Amèrica Llatina, a tot arreu. Només hi havia una dificultat,
una dificultat que els diré, va funcionar, diguem, amb els papers del Parlament a l'exili, que estaven a Mèxic, va funcionar a França, etc. Només hi havia una dificultat. La dificultat era una dificultat que aquí la família Companys, diguem, del Tarròs, es van portar extraordinàriament bé. La família Companys, jo hi havia anat, pel meu compte anys abans, havia anat a Mèxic a saludar-los, a conèixer-los, i hi havia una dificultat, és que volíem que ho lliuressin ells. I aleshores, amb motiu del 50 aniversari de l'execució d'en Lluís Companys, va ser quan va venir la Maria Lluïsa Gali, amb un membre de la seva família que l'acompanyés, perquè fessin una donació, la família Companys, ho donessin al poble de Catalunya amb motiu del 50 aniversari, que fos un acte històric, un acte polític i un acte de que la família Companys reconeixia tot l'esforç que havien fet els catalans per preservar la memòria del seu, en aquest cas, del seu oncle avi per part de la Maria Lluïsa Gali Companys. És a dir, i és per això que tenim coses com, per exemple, l'anell aquest que portava Quim Companys i li van haver de tallar perquè el rigor mortis ja no li sortia, és les ulleres amb els... Tot això vaig aconseguir, lògicament, dirigit per en Josep Benet, amb el qual jo li vaig demanar i ho van fer tots els tràmits, van fer tots els papers, van portar el quadre famós del Chávez Morado, amb el qual aquest pintor Chávez Morado va fer una cosa que és extraordinària i que dèiem que no pels testimonis de l'època. Dèiem no, en Josep Benet va morir portant encara aquelles sabates mig esportives que es deien quets, diguem, unes sabates molt baixetes, ara són aquestes bambes, però amb pobre que es tenien als anys 40, diguem que la gent se'ls posava de retaló. Per què es posava de retaló el Companys de les sabates quan el van detenir a la Santer, perdó, a la Vol i el van afusellar amb aquestes espardenyes esportives? Perquè tenia els peus inflats així, de les tortures que li havien fet a la Direcció General de Presons de Madrid, que per cert, d'allí jo vaig poder treure totes les fotos seguint tot el recorregut d'en Lluís Companys gràcies a que ell em va posar en contacte amb ministres de l'estat espanyol catalans i en aquest cas van ser generosos i es van portar bé, em van deixar fer totes les fotos, en fi, tot el pertinent. I aleshores, a partir d'aquí, amb el quadre del Chávez Morado, que deu fer un metro 60 d'alçada per un metro, van fer totes les negociacions agudes i per haver perquè pogués venir. El Chávez Morado va pintar que en Companys va morir trepitjant terra catalana. Poc abans, amb un coratge, valor que ja m'entenen el que vull dir amb el gest que estic fent, que m'ha sortit, doncs, un moment abans que la fusellessin, es va treure els quets per morir, les sabates, les bambes esportives, no sé com nom dir-ho, suposo que m'entenen. Espardenyes deportives, de blaves, blanques, d'aquelles que es posaven a les platges, en fi, això. I se les va treure a l'últim moment per morir trepitjant terra catalana. Tot això és influència del Benet. Però què vol dir? Que recuperem documentació i aleshores és quan, en fi, quines altres coses ha fet fent Benet? Doncs miri, només els diré que he fet més de 100 pròlegs de llibres. Si ha fet 100 pròlegs vol dir que ha impulsat més de 100 llibres al Centre Històric Contemporani de Catalunya. O bé, per exemple, que la història local, fa poc, abans de la Covid, una setmana abans de la Covid, em truca, no recordo ara el nom, ho sento, un senyor de Vic que em diu: escolta, Josep Maria, en fi, voldria parlar amb tu. Dic, ja vinc jo perquè tinc fotos de no sé què, no sé quant. Dic, ja vinc. I vaig anar perquè vaig veure que era un home, em va semblar que era un home d'edat, i vaig anar a Vic i de cop i volta m'ensenya tots els llibres de Vic, d'història gràfica de Vic. Diu, no, això m'ho va fer en Josep Benet. I jo me'n vaig acabar d'assabentar, la gent no ho sap. Dic, sí. Dic, m'ho podria fer un informe? Sí, m'ha fet l'informe, i llavors quan surtin les coses que fem, això també ajudarà. Jo no ho sabia. Quan ell m'ho va dir, diu, mira, hi ha una foto, va vindre aquí, era l'any 69 o 70, que s'ha de fer la història gràfica de Vic i tal i qual. No ho sabia. I aleshores vaig pensar, no serà el mateix a Manresa que va sortir en aquella època una història gràfica de Manresa? No ho sé, això li haurem de preguntar a l'Eloi, no? Està ajudada. En fi, sí, aquestes històries gràfiques, però clar, això han donat molt contingut amb tot això, no? Hi ha un últim punt, perquè, en fi, d'aquesta història nacional, història local, etc., que aquí, diguem, aquí parlarem prudència, deixant la passió de banda. Què és el cost humà de la guerra civil? El cost humà de la guerra civil és el que han fet tots els països del món amb referència a dignificar la memòria dels que han mort per aquell país.
Si vostès van a l'estat francès, trobaran a tot arreu els morts per la patria. Ara hi afegeixen els morts per la Guerra Mundial, potser algunes segona, potser alguns morts a colònies, etc. Ho trobaran. Hi ha monuments a tot arreu. Si vostès van a Anglaterra, trobaran les relacions de les persones mortes, i si van a els llocs que han estat els anglesos a diverses guerres del món, trobaran allà la relació, i en llibres surt la relació dels que van morir. Si vostès van als Estats Units, trobaran allí unes làpides amb les quals hi ha els milers de soldats amb tantes guerres que estan posats que van morir en les diverses guerres. L'any 1976-77, qui els parla, se'm va acudir la idea que s'havia d'estudiar la repressió franquista. I llavors la repressió franquista, jo acabo estudiant, ho vaig fent, és la meva tesi doctoral, i aleshores és quan em va cridar en Josep Benet, no? Que jo el coneixia de l'entesa dels catalans, és a dir, i llavors, ets la mateixa persona, clar, ell. I aleshores, és a dir, fa aquest estudi. Aquest estudi, doncs, després es va completar amb un altre estudi que van fer amb en Joan Villarroya, no solament la repressió franquista a Catalunya, sinó un altre estudi que es va fer la repressió a la rereguarda de Catalunya, és a dir, els que havien matat quan el període, ho van fer per l'ordre invers, els que tal com va sortir, això no estava planificat en aquell moment. Primer van fer els que van matar el règim franquista, després els que van morir amb el període de la República i la Revolució, i a partir d'aquí és aleshores quan en Joan Villarroya i jo, que estàvem al Centre d'Història Contemporània de Catalunya, doncs, per raons diverses, personals i particulars, ens en anem a la universitat i deixem el Centre d'Història. I aleshores és quan en Josep Benet diu s'ha de fer el costumar de la Guerra Civil. Home, què menys? Saber el resultat de totes les persones de Cervera que han mort a causa de la guerra, a causa d'un cop d'estat militar fracassat, d'un exèrcit facciós, però que també van morir gent seva, que se sàpiga tot, això és lògic, que se sàpiga la gent de Cervera, és el més normal i natural del món, no? Hi ha certes persones, certs grups que això en aquell moment ho menyspreen. I llavors hi ha una persona amb la qual fa aquesta feina dedicat totalment que el tinc a la meva esquerra, que es diu Jordi Oliva. I va treballant un any rere un altre, i treballant, diguem, com que vostès són de Cervera, de secà, i jo soc de Miralcamp, de regadiu, m'entendran, treballant com un home de secà. Treballant d'una forma, i treballant. Però sí que se'n fotien. Molts d'aquests que ara ho reivindiquen, se'n fotien. Què fa aquell? Compte morts? Ja m'ho havien dit a mi, això, en la repressió franquista, menys, perquè era una cosa més, aquesta estultícia que a vegades té l'elitisme cultural, no? Més universitari no s'atrevien, no? Però vam estudiar la repressió, vam estudiar els bombardejos, vam estudiar els fets de maig, vam estudiar el comissariat de propaganda, no sé quants estudis han fet de la Guerra Civil i ara l'últim llibre que sortirà aquest que deia ell, de l'Escola Popular de Guerra, no? Que no trobàvem res de material perquè la pròpia república en plena guerra ho destrueix. O sigui, això per la gent que a vegades somia truites amb segons quins veïns tenim, no? I, després d'anys i panys de treballar, aquest treball que ha estat impulsat per en Josep Benet i fet per en Jordi Oliva és un treball amb el qual dignifica un país. Doncs aquest treball, si mai es fa, és gràcies a aquest matrimoni intel·lectual, aquesta parella d'estimació, de saber el nostre passat que va impulsar en Josep Benet en la figura d'en Jordi Oliva. Jo tindria moltíssimes coses a dir més sobre en Josep Benet i tot el que ha deixat de llegat, que és molt, com a historiador ja ho veuen, amb totes les característiques, no? Però jo diria que quan a vegades em diuen què és el que diries més d'en Josep Benet com a historiador, jo diria l'home que fa possible que qualsevol persona digui jo posat en sèrio i amb rigor i per si una cita he d'anar a la Lluna ho faré, doncs això és en Josep Benet. En certa forma, una mica és el que va dir en el seu moment Montserrat Roig. Montserrat Roig ja saben vostès que era sobretot escriptora, però un dia va agafar, va enamorar, va seduir intel·lectualment en Josep Benet, a la Montserrat Roig, li va dir tu has d'estudiar el que van passar els catalans als camps de concentració nazis. El va conèixer, va fer un estudi que encara és el punt de referència absolutament a mitja Europa, i el va definir d'aquesta manera que fa i meva. Montserrat Roig va dir textualment això, que es pot aplicar a tot arreu, i també als historiadors, i el que ha deixat amb el present, aquest llegat.
Josep Benet era un constructor de somnis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria, per la referència i moltes gràcies per aquesta exposició acurada. Estem passant de temps, ho sé, però em sembla que valia la pena escoltar tant a la Marta com al Josep Maria. Després, amb el torn obert, sí que voldré que comentis una mica quin ha sigut el paper de la universitat al respecte de la figura de Josep Benet. Ho vam apuntar ja l'altre dia i hem tingut ocasió de parlar-ne en algun altre moment, com una persona presentant un currículum com presenta en Josep Benet, no tan sols d'obra pròpia, sinó d'obra impulsada i a realitzar per altres persones que a la universitat pràcticament fos ignorat. Us ho he dit abans, Antoni Dalmau, circumstàncies de salut no li han permès ser avui aquí. Ell l'únic que m'ha dit, diu, mira, si et sembla, t'envio l'article que he preparat perquè es publiqui demà a Regió 7 de Manresa i si et sembla el llegeixes, que sigui una mica em desgreuge per no poder-hi ser, i és el que faré ara abans de donar-vos la paraula per si voleu fer alguna pregunta als ponents. Diu, enguany ha fet 100 anys del naixement de Josep Benet i Morell, una figura clau en la història recent de Catalunya. S'han fet diversos actes per commemorar-ho, però la veritat és que l'aniversari estricte va recaure en ple confinament, de manera que el calendari previst dels recordatoris va quedar estroncat, com tantes coses, de manera abrupta. Ara s'ha reprès tímidament, i el fet que m'haguessin convidat a participar en un acte celebrat a Cervera, la seva ciutat nadiua, m'ha induït a repassar papers i a refrescar la memòria. I el primer que m'ha succeït és arribar a una constatació que ja havia experimentat abans tractant-se d'aquest home. És absolutament increïble la capacitat que va tenir al llarg de la seva vida de conspirar, crear, discutir, comprometre's, jugar-se el tipus, imaginar, en una paraula, reconstruir per la via dels fets aquella Catalunya que havia vist ensorrada al final de la Guerra Civil. La capacitat de Josep Benet d'idear projectes i iniciatives al servei d'allò que anomenava el redrés del país, enfront de la desfeta, no va ser superada per ningú, com de fet ja sabia i he tornat a constatar. Durant dècades no hi va haver projecte, primer de resistència i després de redreçament efectiu, en el qual no prengués part d'una manera o d'una altra, amb papers, amb reunions, amb gestions incansables. Un cos fibrós i d'aspecte més aviat estènic amagava un foc interior i una força de voluntat extraordinària, sense que aparentment pogués haver-hi cap obstacle capaç de doblegar-la. Tenia autèntica passió per l'activisme polític i cultural. Un caràcter com aquest li va causar problemes, com és natural, i el va fer topar amb altres polítics catalans que pugnaven per liderar aquell país emergent que un dia acabaria sortint del llarg túnel de la dictadura i acabaria recuperant les seves institucions i el seu autogovern. Així és que, en una trajectòria tan llarga i tan hiperactiva, havia de confrontar-se per força no tan sols amb la repressió del règim, sinó amb les enveges, les misèries i els protagonismes dels seus companys de lluita. Amb clarobscurs, doncs, com no podia ser d'altra manera, va obrir 1000 camins i va haver de prendre posicions, però ningú no li va poder discutir mai ni la sinceritat ni l'honradesa amb què va abordar-los tots. Va ser també un home auster, que va passar angúnies econòmiques perquè només vivia per un ideal. Les facetes de la seva vida són ja prou conegudes: polític, historiador, advocat, defensor, editor,
Totes confluïen en la mateixa direcció i en cap d'elles no va respondre amb el cliché que hauria calgut esperar-ne, perquè ho subordinava tot al seu objectiu vital i, per tant, prenien un protagonisme més gran o més petit en la seva vida en funció de si servien per a aquest objectiu. Ara que han passat tantes coses i que Catalunya ha fet unes derives polítiques que dubto molt que ell mateix pogués somiar, és molt llaminer pretendre imaginar què hauria pensat de la nostra situació actual. Però encara que resulti molt temptador, sempre m'ha semblat que aquesta és una trampa i una instrumentalització que mai no s'ha de fer respecte dels personatges que ja no són entre nosaltres. Primer, perquè aquest és un interrogant que no pot tenir resposta, i segon, perquè Josep Benet també hi hauria pres una part activa, com sempre, ajudant a conformar d'una manera o d'una altra aquesta realitat. Així és que en tenim prou de recordar-lo en allò que és autènticament essencial, la fe en una Catalunya lliure i plena i la voluntat de contribuir personalment amb totes les forces a fer-la possible. Antoni Dalmau i Ribalta. No sé, doncs, com anem de temps, si estan molt cansats o no. Si us sembla, doncs, donem un petit torn de paraula i si no, ho deixaríem ja aquí perquè penso que estem sobrepassant molt el temps que ens havíem proposat. Ha quedat molt clar pel que veig. Ai, perdó. De Montserrat Roig. No, del Maragall. És Maragall i la Setmana Tràgica. Maragall i la Setmana Tràgica. Gràcies. Hi ha 4 edicions en català i una en castellà. Vull dir que va tenir molt èxit. Ho deixem aquí, doncs. Molt agraït per l'assistència en nom de l'organització i aquest agraïment també als organitzadors per fer possible aquest acte un mes, ja gairebé posant colofó amb aquesta setmana magnífica que hem pogut viure aquí a Cervera. Moltes gràcies a tots.